Barcelona durant la Guerra Civil. Ell té un doctorat, professor de Manresa també, i membre de l'associació Memòria i Història. Ha dedicat molta de la seva recerca a l'estudi de les relacions internacionals a Catalunya en la primera meitat del segle XX. En els arxius britànics, bàsicament ell hi ha estudiat la documentació diplomàtica i consular i ha elaborat un informe AIRP, del que probablement hagin sentit parlar, defensa passiva antiaèria, lliçons des de Barcelona. L'informe va ser traduït al català i va ser publicat l'any 2008 per part de la Fundació Carles Pi Sunyer. En Jordi ens explicarà sobre com aquesta recerca va ser duta a terme. Jordi, tens la paraula. L'abril de 1938, feia poc, feia dues setmanes dels bombardejos intensos a la ciutat de Barcelona, del 16 al 18, un comandant britànic, veterà, tenia ja 40 anys, que havia participat a la Primera Guerra Mundial, va visitar la Barcelona Republicana amb el suport del Consell de Defensa Passiva del seu municipi, el municipi metropolità de Sant Pàncras. A Barcelona va tenir la col·laboració de les autoritats municipals, molt en concret de l'alcalde, Hilari Salvador, que li va donar un salt conduït per poder moure's amb llibertat, i va tenir també l'ajut de corresponsals de guerra britànics, nord-americans i un del principal diari suec. Com he dit, McRoberts era comandant d'infanteria, de fet, havia participat a la Primera Guerra Mundial i havia estat condecorat múltiples vegades, especialment en aspectes de salvar companys ferits sota foc enemic, i era l'oficial de defensa passiva d'aquest important municipi metropolità. La visita d'un observador a Catalunya com ell era, evidentment, per estudiar els efectes dels bombardejos i les mesures que havien pres les autoritats catalanes. Això responia, en primer lloc, al clima prebèl·lic que es vivia a la societat britànica, a la consciència de que una nova guerra seria una guerra aèria, i en segon lloc també el fet de que els bombardejos de mitjans de març del 38 a Barcelona eren tota una novetat. Una novetat per una ciutat oberta, una gran ciutat, a la rereguarda, i a més també per la repercussió internacional que havia tingut. Aquests bombardejos de Barcelona, que ens ha explicat en Ramon Arnabat, van ser portada de la major part de la premsa internacional. Vegem una mica més amb deteniment aquestes dues raons. En primer lloc, sobre la sensació, el sentiment que es tenia a la Gran Bretanya en aquell moment. Això ha estat estudiat molt bé recentment pel Brett Holman i pel Michel Hapamaki, que han bàsicament posat de relleu com ja feia anys que hi havia tota una literatura de ficció i també tot un seguit d'estudis tècnics amb què posaven de relleu que per la Gran Bretanya el perill militar d'una nova guerra no era l'invasió, tampoc era ja el bloqueig marítim, el bloqueig econòmic, sinó que seria el que anomenaven el knockout blow, que podríem traduir com el cop de gràcia aeri. Gran Bretanya podia perdre la guerra, això, per un atac constant, continuat en el temps, molt intens, de guerra aèria. Aquesta preocupació, diguem-ne, en l'opinió pública britànica, evidentment doncs, tenia el seu ressò en el govern anglès. I, de fet, ja des del 1924 s'havia posat en marxa un comitè de defensa aèria passiva, anomenat Air Right Precautions Committee, que el 1935 puja de rang, de categoria, i passa a ser un departament del Ministeri de l'Interior, del Home Office. Aquest departament, de fet, publicarà un seguit de manuals de defensa aèria passiva, un Air Right Precautions Handbook, si no recordo malament, fins a 14 números, destinats al públic general, no era una publicació específica, amb una tirada de fins a mig milió d'exemplars. Per tant, doncs, sobretot pel públic català, ens hem de situar en una diferència fonamental, que és que a Catalunya la guerra aèria ens va venir de cop, de sobte, però a la Gran Bretanya el tema de la guerra aèria estava a la premsa, estava en la literatura de ficció i estava, evidentment, en els plans de les autoritats tant governamentals com locals. Ara bé, hi ha un punt determinant, un punt d'inflexió, que són els bombardejos aeris a la guerra de Abissínia i a la nostra guerra civil espanyola.
És justament aquests bombardejos que fan evident que no hi ha una política oficial britànica de defensa civil prou adequada. La segona raó que he esmentat de la visita de Mac Roberts i d'altres que esmentaré eren aquests bàrbars atacs aèris del 16 al 18 de març a Barcelona. Per primera vegada es posa clarament el problema de la protecció de la població civil. Quan el comandant arriba a Barcelona, que arriba a la primera setmana d'abril, de fet, la consternació internacional és encara dura. Hi ha hagut més d'un miler de morts. S'ha atacat expressament, com ha estat bastament explicat, doncs el centre urbà i no pas instal·lacions que poguessin mereixer el qualificatiu d'objectius militars, fins al punt que es va erigir aquell comitè a París doncs per parlar d'això, dels atacs a les ciutats obertes, que s'anomenava. No? Hi ha la visita d'aquest comandant, Mac Roberts. Hi ha també la visita de l'enginyer estructural Mac Dodds i del seu traductor, el senyor Hicks, que envia el mateix Ministeri de l'Interior. Ho fa, evidentment, amb tota la implicació del Foreign Office, de l'ambaixador espanyol a Londres, del cònsol anglès a Barcelona. Però jo penso que de tot, podríem dir, una sèrie més de britànics que visiten a Catalunya, em sembla que la millor reacció, de fet britànic, la més immediata i potser més coneixement de causa, és la de justament un corresponsal de guerra, que és el John Langdon Davis, que feia temps que coneixia Catalunya, que havia viscut des dels primers, perquè estava vivint a Barcelona, els primers bombardejos aèris fins als del març del 38, però que a més, a part de ser periodista, ser corresponsal de guerra, era divulgador científic. De fet, podeu consultar, i és tota una part seva molt curiosa, de que se guanyava la vida doncs, fent això, llibres de divulgació científica de múltiples temes. Ell és el primer que publica un llibre a Anglaterra, que s'anomena exactament Air Raid, the Technique of Silent Approach, High Explosive Panic, o sigui, l'atac aeri, la tècnica de l'aproximació silenciosa, de les bombes altament explosives i el pànic. Són les tres fases que ell considera que és la nova guerra des de l'aire. És doncs un llibre que intenta ser també una anàlisi tècnica, ho fa en calent, viatja a Londres justament per fer-ne la difusió i posa relleu això, no? Que el que busca aquest tipus de nova guerra doncs és causar el caos i el pànic, i acaba també avançant que l'única manera de protegir-se efectivament d'aquesta nova guerra aèria és soterrar-se, és ficar-se sota terra. Tornem al nostre comandant, en Mac Roberts. Quan torna a Anglaterra, publica un llibre més petit que no pas el de Langdon Davis, que es titula ARP, Air Raid Precautions, Lessons from Barcelona, Lliçons de Barcelona. Ho publica un editorial important, és comercial, Aaron Spottiswood, i això demostra, penso jo, l'interès que tenia aquest tema pel fet de poder publicar un llibre de cara al gran públic. En aquell llibre el Mac Roberts repassa tota la defensa aèria, tota la defensa passiva catalana. Penso que és un bon manual d'això, de com les autoritats catalanes havien desenvolupat els plans de protecció, d'avís, d'alarma, d'assistència, de rescat, d'apagar els incendis, etc. I a més publica un article força ja més tècnic a la revista de l'Institut de Defensa Passiva Antiaèria Britànic. Què proposa, què diu Mac Roberts de com hauria de ser doncs, aquesta defensa? Bé, en primer lloc, doncs, valora molt positivament tota la defensa passiva antiaèria catalana. Creu que s'han d'adoptar a la Gran Bretanya, d'aquí el títol del seu llibre, Les lliçons de Barcelona. Fa servir el concepte de terrorisme massiu des de l'aire, que no he trobat enlloc més en aquesta data. Diu això és un terrorisme massiu des de l'aire i ell defensa fer servir aquest concepte. Diu que si l'objectiu d'aquesta guerra aèria és terroritzar la població, fracassarà si es troba amb una defensa passiva que busqui mantenir unides les famílies sota terra i resistint aquests atacs. I sobretot acaba dient que la gran lliçó de Barcelona que ell treu és que en cap moment no s'han fet servir els gasos tòxics i sí les bombes explosives. I que això s'hauria de tenir molt en compte a Londres, que s'ha centrat massa en la protecció
contra el gas tòxic. Una idea que hi ha altres ponents d'on han avançat. Faig notar un detall. Aquest llibre del Mac Roberts el subtitula de la següent manera. Algunes indicacions, alguns consells per a les autoritats locals i pel ciutadà en particular. No fa referència a les autoritats nacionals, al govern britànic. Però això no ens ha d'estranyar. De fet, és un títol que podia passar amablement als ulls del govern, però tot el contingut justament el que fa és parlar de conclusions que no són aplicables pel ciutadà corrent i que difícilment ho poden ser pels diferents municipis si tenen l'oposició del govern. Recordem que el govern britànic finançava fins al 75% de les mesures de defensa passiva que prenguessin els diferents municipis britànics. I no és estrany que amb aquest títol intenti no enfrontar-se a les autoritats, perquè hi ha el cas d'un homòleg seu, l'oficial de defensa passiva de Chatham, que és el coronel Causton, que va ser obligat a dimitir per defensar l'aprofitament dels túnels com a refugis. Això ja el mateix any 38. Per tant, doncs, Mac Roberts fa un llibre amb un contingut que és completament oposat a la línia oficial de defensa passiva, però ho revesteix amb un subtítol amable, que diguem així ens pot evitar doncs, conflictes o si més no ser censurat, diguem-ne, pel govern. En tot cas, tot plegat, les aportacions de Langdon Davis i del Mac Roberts alimenta aquest debat tan ric que ha estat apuntat, que es dona molt específicament a la Gran Bretanya sobre el tema de la protecció civil en cas de guerra aèria. Només per apuntar una miqueta, al llarg de l'any 38 havia circulat un informe del grup de científics de Cambridge contra la guerra, que era un grup de científics d'esquerra, que criticava els càlculs del govern tant perquè no es corresponien als seus experiments com perquè consideràvem que hi havia una vessant social i econòmica de les defenses que proposava el govern que només podia afrontar la població benestant. Circulen també uns opuscles que ha dit el Partit Comunista de la Gran Bretanya, una situació doncs, de tensió política que s'incrementarà, com bé ha apuntat en Gabriel sobre en el moment del pacte Molotov-Ribbentrop. Corre també, es publica de fet, el llibre del JBS Haldane, que també es titula ARP, o sigui, per tant, Defensa Passiva Antiaèria. El Haldane és un científic de renom, llavors era membre del Partit Laborista. El Haldane, quan era jove, havia col·laborat amb el seu pare, que també era científic, en les primeres mesures britàniques contra la guerra, contra el gas, la mesura antigàs, durant la Primera Guerra Mundial. Havia estat viatjant per Espanya i havia viscut diferents bombardejos de ciutat de primera mà, entre elles Barcelona també. I en el seu llibre, Haldane situa també el tema dels refugis antiaeri en el centre del que ha de ser una política de defensa passiva. I encara més, l'any 38, a finals ja d'any, per això, el desembre del 38, hi ha la visita d'un enginyer estructural, el Cyril Helsby, que és enviat pel Partit Laborista Britànic. En parlarem perquè sortirà en el documental. Serà l'enginyer que justament és acollit per l'enginyer en cap de la defensa passiva de Barcelona, en Ramon Parera, que serà el protagonista del nostre documental. Les lliçons del Helsby quan torna a Londres són també idèntiques a les anteriors del Mac Roberts, del Langdon Davis i del Haldane, però de totes maneres la línia oficial del govern britànic sembla inamovible. La preocupació segueix sent el gas, aquells manuals que us he esmentat segueixen sent essencialment sobre com afrontar un atac de gas, com posar-se la mascareta del gas, com curar ferides pel gas, com evitar intoxicacions, etc, etc, i no pas la bomba explosiva. I la solució que es proposa de defensa passiva és també individual i no pas col·lectiva. Hi haurà intents de fer canviar aquesta política oficial. El mateix Helsby, a partir del 39, traurà el Ramon Parera, un cop caiguda a Catalunya i ell refugiat als camps de refugiats del sud de França a la Gran Bretanya. Intentarà fer servir el Ramon Parera, ho veurem en el documental, per intentar canviar aquesta política, aquesta línia oficial. El Mac Roberts envia la seva publicació i un seguit d'escrits al director de la Policia Metropolitana, de Scotland Yard. Aquest li respon
que està d'acord i concretament li diu: d'una manera o altra hauríem d'aconseguir que tothom s'adonés de la veritat de les vostres conclusions, però no és feina fàcil. Això ho diu el director de Scotland Yard. En tot cas, ja per no allargar-me i veure aquest documental tan interessant, dic quatre paraules d'en Ramon Parera. Ramon Parera és un jove enginyer, un brillant enginyer. L'any 31 ha acabat la carrera amb la màxima qualificació. L'any 31 és també l'any de l'esperança de la proclamació de la República. Ell és nascut a Barcelona, al barri de Gràcia, d'una família petit burgesa, té una botiga de teixits, la seva mare és brodadora. Molt aviat acabada la guerra comença a treballar, s'ha de guanyar el sou, ho fa primer en petits encàrrecs com a enginyer i sobretot cada vegada més com a professor de matemàtiques i finalment a l'Escola del Treball, que seria la nostra escola politècnica futura. I en tot cas arriba un moment que es converteix en el cap de la defensa passiva de Barcelona i en un treballador infatigable. Experimenta amb materials, volta per tot Catalunya, intenta anar a ser dels primers a arribar en un poble, en una ciutat on hi ha hagut un bombardeig per veure quin ha estat aquest impacte, per estudiar els projectils que no han explotat. Va amb una petita càmera fotogràfica i s'infla de fer fotografies dels efectes de tota mena, també sobre les persones. La seva tasca és ingent, es comenta que no es morts, ell es morts amb un got d'aigua. De fet, les fotos de l'any 38 d'ell és una persona extremament prima, fins i tot demacrada, però es passa entre la seva oficina a Barcelona i els seus viatges per tot Catalunya, doncs realment té un ritme frenètic. Enlluerna el Cyril Helsby, de fet fan una amistat estreta. I bé, no us en dic res més perquè penso que ara és l'hora de gaudir d'aquest documental, un documental que està molt ben fet, que van fer la Montserrat Armengou i el Ricard Belis ara fa 10 anys i que, a més, els que coneixem una miqueta la lletra petita sabem que va ser un documental fet en molt poc temps per ser projectat el 18 de juliol del 2006, que era justament el centenari de l'esclat de la Guerra Civil Espanyola. Doncs res més, moltes gràcies i passem a veure la projecció.